A Suècia, durant tot el que portem de segle XXI, s'han anat produint uns casos mèdics molt especials. Són casos de nens i nenes que són refugiats, que són nanos que paren. Que paren vol dir que a poc deixen de jugar, deixen de parlar, deixen de menjar i arriba un moment que estan com amb una mena de coma. No és un coma, és un estat catatònic i així s'hi poden passar mesos, anys. En la peça, diríem, la protagonista per mi és la família i llavors hi ha, sobretot, les moltes diferents actituds d'europeus que reben els refugiats i les actituds diverses que hi ha respecte a aquest tema. I que aquestes jo crec que no, que sempre ens fixem en el racisme extrem, però no parlem mai del microracisme, del racisme de la gent normal que tenim tan a prop. Aquests fluxos migratoris hi seran mentre aquest cicle que hem dit abans continuï, no? D'expoliar i de crear aquests conflictes. Parlem d'Ucraïna i parlem de Rússia, però no es parla tant dels gasoductes i tot això, que són segurament el motiu principal del conflicte.